Avui presentem l'Agora 7 de la Fundació Nexe, Igualtat inclusiva cap a una nova llei valenciana d'igualtat. És un treball que hem elaborat la professora Alicia Villar i jo mateixa, i ahí fem una anàlisi sobre la llei valenciana d'igualtat de 2003, una llei ja superada, i fem propostes de cara a l'aprovació d'una nova llei valenciana d'igualtat. Intentem així impulsar el procés participatiu des de la societat i presentar propostes al Govern de la Generalitat que puguen ser tenides en compte a l'hora de la redacció de la llei. Esta proposta l'hem imaginada i l'hem reflexionada des d'una perspectiva interseccional de la desigualtat, en un sentit de tindre en compte i contemplar més d'una raó de desigualtat. Aquesta és la nova proposta, la nostra proposta, i que esperem sumar veus i sumar-nos a un debat participatiu per a que siga una llei participada des de la base i des de tots els agents. Pensar-la com a nova llei valenciana d'igualtat interseccional per a la inclusió. Per a Nexe és molt important aquesta publicació perquè és encetar el camí de la reflexió i el debat sossegat en conjunt sobre com hauria de ser la nova llei d'igualtat valenciana, que ha de ser una llei capdavantera com altres lleis que hem fet els últims anys hacia el País Valencià.